en Paula. Paula és... És la companya de pis, la que ve de Vigo. Cosa és que... Ai, espera, papa, que aquesta convida jo. Pot pareixer poca cosa, però els 30 milions d'euros que hem destinat a obra social en els últims anys estan creant majors oportunitats perquè els nostres joves troben el seu primer treball i puguen començar amb la seva pròpia vida. Sembla poc, però té un valor incalculable. Descobreix el valor incalculable de ser client de Caixa Ontinyent. No, a veure, no te flipes que continue siguent mon pare. Caixa Ontinyent patrocina este informatiu. Preocupació al govern de Beniflà per la implicació del regidor d'esports en una baralla amb un menor. Baixen els inscrits en Gandia en les llistes de desocupació comarcal. El Ministeri de Transports ha adjudicat a l'empresa Torres Càmara per 8,3 milions d'euros les obres del projecte per a substituir i millorar els accessos en la carretera nacional 332 entre els quilòmetres 206 i 209 en el terme municipal d'Oliva. Este projecte, l'objectiu del qual és el de millorar el control d'accessos a la Nacional 332, contempla la supressió de la intersecció existent amb la carretera CB-678 d'accés a la localitat de Pego i l'execució d'un nou enllaç tipus PSES. A més, s'eliminen nombrosos accessos directes existents des de propietats confrontants a la carretera, mitjançant l'execució dels camins laterals de servei en tots dos marxes de 2 km de longitud que conduiran el trànsit al nou enllaç. Totes aquestes noves actuacions suposaran una millora significativa de la seguretat viària al llarg de 2,5 km de la carretera nacional 332. Oliva està a punt de començar unes obres que pretenen ser un abans i un després pel que fa a la remodelació i ampliació d'infraestructures educatives a la ciutat. D'esta manera, una de les actuacions més rellevants serà la construcció del nou aulari i ampliació del Conservatori Josep Climent, que començaran a ser una realitat a partir del 16 d'agost, moment en què acaba el termini de licitació d'esta obra pública, valorada en 1,7 milions d'euros i un període d'execució de 12 mesos. Esta és només una de les tres obres destacades que es cometrà a Oliva dins del denominat Pla Edificant, impulsat per la Generalitat. De fet, els treballs previstos en el Col·legi Alfadalí són encara més ambiciosos des del punt de vista pressupostari, amb els seus 2,4 milions d'euros per a una instal·lació que haurà d'estar ampliada en tan sols un any. En el cas de l'Alfadalí parlem d'un nou aulari d'infantil, gimnàs, sala d'usos múltiples i pista exterior. La licitació d'aquestes segones obres finalitza després demà, 1 d'agost. La tercera intervenció és en el IES Gregori Mayans, pressupostada en 1,1 milió d'euros, a l'empresa Cruexma, que començarà al desembre i durarà tan sols 6 mesos. Beniflà celebra una de les festes en honor a Sant Jaume més agitades. El passat dissabte, durant una disco mòbil a la plaça del poble, es va produir una baralla en la que va participar el regidor d'esports de la localitat, Rafael Mira. Una disco mòbil del passat dissabte vam observar que es va originar una baralla en la que jo sincerament no vaig veure què va passar, sí que és de veres que estaven implicats diverses persones, en aquest cas, com s'ha comentat, estava implicat el nostre regidor d'esports de l'Ajuntament de Beniflà. Suposadament es va barallar amb un menor d'edat procedent de la localitat veïna de Beniarjó. Amb dues parts involucrades han presentat denúncia i la investigació es troba en mans de la Guàrdia Civil. Nosaltres estem al marge perquè ja hi ha investigacions per la Guàrdia Civil, que és qui porta el cas. En aquest moment tenim constància de que hi ha hagut denúncies dels dos costats i esperem que siga la justícia ja qui resolga aquest cas. Davant d'aquesta situació, la primera autoritat municipal ha afirmat que prendrà les mesures necessàries i no descarta retirar les competències al regidor d'esports. Considere com a màxim representant que n'hi ha certes actituds que no es poden donar, que estem en una institució i que en aquesta institució tenim que promulgar un codi ètic i uns valors des que promulguem des de l'equip de govern i de la corporació. Entonces, en aquesta línia, prendem les mesures que considerem oportunes. Gandia dobla la reducció de l'atur durant l'últim any respecte a la mitjana de la Comunitat Valenciana.
Des de juny de l'any 2015 fins avui en dia, l'atur s'ha reduït un 40%, com han indicat el regidor de Grans Projectes, Salvador Gregori, a més de la delegada d'Economia a l'Ajuntament de Gandia, la socialista Elena Moncho. Vull pensar que és perquè, en primer lloc, n'hi ha un entorn institucional molt estable. A més, un entorn institucional molt correcte. I després, i sempre ho dic de broma, però en certa manera n'hi ha una serietat. La gent de Gandia i de la Safor en general és molt descarada, però molt descarada en el bon sentit de la paraula. És emprendedora, és dinàmica, és atrevida. Des del servei pues, tenim un servei d'intermediació laboral on gestionem en l'agència de col·locació local en aquests moments més de 103 ofertes en aquests últims 6 mesos, de les quals 47 encara estan vigents perquè tenim que tenir en compte l'època de l'any que tenim i que n'hi ha hagut 56 insercions directes. Frutas Amador patrocina els esports. Les obres del poliesportiu municipal continuen a bon ritme i així ho confirmen des de l'Ajuntament de Gandia. L'alcalde José Manuel Prieto i el regidor d'Esports, Jesús Naveiro, han volut comprovar l'estat de les diverses actuacions que s'estan duent a terme i que s'emmarquen dins del Pla Resol Millorem les instal·lacions esportives, dotat amb 4 milions d'euros durant aquest any sota la marca Avant Gandia. D'una banda, s'estan executant les obres del pavelló multiús del poliesportiu municipal per un import d'1.850.000 euros. Amb aquesta actuació es millorarà la sostenibilitat augmentant l'eficiència energètica amb la instal·lació de plaques fotovoltaiques a la piscina coberta i la convertible, a més també de millorar l'accessibilitat. D'altra banda, també continuen les obres d'ampliació del pavelló d'halterofília gràcies a un projecte adjudicat per 189.000 euros. Per últim, ja han finalitzat també les obres de canvi de la gespa del Guillermo Lagüe. Aquesta actuació ha tingut una inversió de 378.000 euros procedents de fons municipals, ja permet és la instal·lació de gespa d'última generació que s'adapta a la certificació FIFA, així com també la substitució del sistema de reg. Vam anunciar el Pla Resol, 4 milions d'euros en el primer any d'inversió en instal·lacions esportives i progressivament més inversió per a posar en marxa, actualitzar, renovar, canviar, reformar les nostres instal·lacions esportives, començant pel poliesportiu. Hem estrenat la de la gespa del Guillermo Laue, la primera de les inversions. Estem en la inversió del pavelló multiusos, una reforma integral del pavelló, i acometent també la del pavelló d'halterofília i la de les piscines. I en les pròximes setmanes podré donar-vos més bones notícies sobre la pista d'atletisme. Un dels grans motius de tota aquesta inversió, més enllà de la necessitat de renovació de les instal·lacions esportives, està també en el gran augment d'usuaris d'estes, així com el gran potencial dels esportistes de la ciutat. Tenim una pedrera que cal potenciar, ja ho sabeu, uns clubs que són referents, no deixen de créixer els usuaris del poliesportiu i això obliga també a una renovació important. Sobretot pensant en l'esport, en els nostres esportistes i en les nostres instal·lacions. No seran les últimes inversions, perquè aquest Pla Resol contempla algunes més que anirem comptant en els pròxims anys del pressupost municipal. Frutas Amador patrocina els esports. Pot pareixer poca cosa, però els 30 milions d'euros que hem destinat a obra social en els últims anys estan fent dels nostres pobles un lloc on els joves volen quedar-se i els majors se senten acompanyats. Sembla poc, però té un valor incalculable. Descobreix el valor incalculable de ser client de Caixa Ontinyent. Caixa Ontinyent ha patrocinat este informatiu.